Llúpol necessita molta aigua. Llavors nosaltres tenim aquí el reguem, però també necessita fred, moltes hores de fred. Llavors quan hi ha tanta calor que fa, la fulla com té aigua, doncs es rosteix, com ara que hem vist aquí a aquesta plantació. He conegut aquesta planta, diguéssim. La meva mare sempre dia vés al barranc i busca una mica de llúpol que fem cervesa en gener o per ahí en febrer. I jo ho sabia que necessita molta aigua i m'agrada aquesta planta. Però vull dir que cada any hem millorat una mica. Hem après de les errors que hem fet i cada any una mica més, una mica més. Doncs entutorem, diguéssim, potser una setmana abans o fem labors que hem fet una mica més tard però ara fem abans, doncs així ens adaptem a les condicions que n'hi ha. Per municipi jo crec que ha sigut una oportunitat per sortir al món, perquè si no ningú se recordava de Prades. Aquí, si tu vas a Barcelona i posa allí un cartell cervesa complot, llúpol de Prades. On és Prades aquest? I sí, sí, i també tenim feina aquí de tot, només gent de poble treballa aquí. Tenim, diguéssim, en abril per entutorar i després per collir la cooperativa i portem tot aquest gènere, portem allí i allí la gent que treballa en les màquines.